Aquest recinte conserva el record de 4 dècades d'existència, tot i que el gruix principal d'actes commemoratius s'ha dut a terme al costat del pavelló poliesportiu de la Pineda. Una càpsula del temps preparada pels mateixos alumnes del Calípolis conservarà els desitjos i petits objectes dels protagonistes d'aquesta festa. El centre compta amb 263 nens i nenes des de P3 i fins a 6è i amb una ràtio que ronda la 20ª paraula. Amb la presència de representants de l'Ajuntament de Vilaseca i el Departament d'Educació de la Generalitat, el número 40 és motiu suficient per sortir de classe i celebrar l'aniversari, un Calípolis que destaca pel fort sentiment identitari dels seus integrants. Lo que és les famílies sempre ens han omplert i per nosaltres el treballar amb ells, el integrar-los, el conèixer les seves cultures és una de les facetes més importants de l'escola. Intentar que l'escola progressi, que l'escola s'integri en l'entorn i que l'escola pugui anar al ritme que demana la societat. Els nois i noies de segon, tercer i quart han interpretat de nou la cançó Un drac ferotge, escoltada també dimarts i durant la cantada local de Sant Jordi, la lectura de poemes treballats a classe i també del creat per l'antiga directora Núria Freixa i el lliurament de llibres i premis d'escriptura per nivells han completat la jornada de celebració dels 40 anys del Calípolis de la Pineda.